Fa més de 20 anys que tenim una forma de fer molt nostra, perquè precisament vam crear Llet Nostra per poder fer les coses d'una altra manera, la nostra. Vam començar com comencen la majoria de les coses, amb una bogeria. Estàvem fas de barallar amb la indústria. Però un de sol què hi pot fer? Un dia diu, si a mi em passa i a tu passa, doncs... Per què no ens ajuntem? I si venem nosaltres la nostra pròpia llet? Així vam néixer, fruit de l'acord de diverses cooperatives ramaderes catalanes amb un mateix somni: crear la nostra marca de llet per fer les coses a la nostra manera. Avui ja som més de 100 granges familiars, petites i mitjanes, a tot Catalunya i venem prop de 30 milions de litres de llet a l'any. Qui ens hauria dit que una idea boja ens acabaria convertint en la marca líder en llet bàsica a Catalunya? I tot per voler fer les coses a la nostra manera. Produir i comercialitzar productes làctics de qualitat amb un compromís clar amb l'entorn i amb la sostenibilitat del sector lleter català. Créixer a la nostra manera, de forma sostenible, apostant per un comportament ètic, el desenvolupament professional i personal dels col·laboradors, creant valor pel territori i tenint cura del nostre medi ambient. A Llet Nostra sempre hem cregut en l'educació com a eina que transforma el món. Per això impulsem el Pla de Formació Llet Nostra Més, que apropa el sector ramader a la societat amb diverses iniciatives, com per exemple la divulgació del món ramader i la cultura catalana a través de les xarxes socials, o la nostra vaca voltaire, que recorre les festes populars de tot Catalunya, ensenyant a petits i grans com es munya una vaca, o l'experiència a prop, que permet a estudiants i famílies viure en primera persona el dia a dia de la Vam d'Irta, una granja lletera puntera a nivell tecnològic. Però no ens quedem aquí. Vam néixer amb el somni de que el sector lleter català tingui molt futur per endavant. Per això col·laborem amb els centres educatius per impulsar la formació de les ramaderes i ramaders. Afavorim la formació reglada amb el certificat de professionalitat en ramaderia impulsat pel SOC i l'Institut de la Bisbal d'Empordà. Impartim formació continuada a les empresàries i empresaris del sector amb l'Escola Agrària de l'Empordà. Apostem per la igualtat de gènere participant en projectes que fomenten el lideratge femení en la ramaderia, com l'impulsat pel Consell Comarcal del Baix Empordà. I afavorim les oportunitats laborals en tot el sector. A Llet Nostra vam néixer d'un gran somni: poder fer les coses a la nostra manera. No només produir i comercialitzar llet, volem un món rural més sostenible, volem impulsar l'educació i l'innovació, volem cuidar la nostra terra, volem igualtat per totes, volem defensar la nostra llengua i la nostra cultura, volem un futur real per les ramaderes i ramaders d'aquí. Avui, aquest somni és el nostre camí, és aquesta manera tan nostra de fer les coses.